L'Ajuntament de Manresa ha aprovat aquest dijous mitjançant ple els pressupostos de l'any que ve de gairebé 101 milions d'euros. Es van aprovar amb els vots a favor de l'equip de govern i els vots en contra de l'oposició, PSC, Fem Manresa i Ciutadans. Es tracta del segon pressupost més alt de la història del consistori, només superat pel del 2008. En un pressupost on l'Estat hi aportarà 4,5 milions, la Generalitat 2,2 i la Diputació de Barcelona 723.000 euros. I encara falta per concretar l'aportació dels Next Generation, un pressupost que suposa un import per habitant de 1.163 euros. El 12% del total es destinarà a despesa social. En el capítol d'inversions, la proposta se situa en 11,2 milions d'euros. Les principals partides d'inversions serviran per pagar els interessos de la sentència de les Saleses, l'Avinguda dels Països Catalans i el Museu del Barroc de Catalunya. També hi ha previstos 360.000 euros per al projecte d'ampliació del nou Congost, 280.000 per la redacció del projecte de la fàbrica nova. Un ple on el regidor socialista Felip González va renunciar a la seva acta de regidor. El seu substitut serà Anjo Valentí. En la seva darrera intervenció al ple, en el seu discurs de comiat, González va explicar que prendre la decisió de deixar la política local no ha estat fàcil, però creu que ha arribat el moment de fer un pas al costat. El portaveu socialista també va fer un recorregut per la seva trajectòria política, que va començar al costat de l'alcalde Jordi Valls. Va destacar també que la seva oposició ha estat constructiva i també va fer una llarga llista d'agraïments. Finalment va desitjar sort a Anjo Valentí, que el substituirà en el càrrec. El discurs va acabar amb un visca Manresa. En el ple del dijous, també Fem Manresa i l'Associació de Veïns del Xup van demanar la reobertura del dispensari del barri i es va desplegar una pancarta amb aquesta reclamació.